guió? Aquests paios tenen guió? Ei, no són uns salvadors del món! Són uns impostors! Tot això de la invasió és una enganyifa! D'acord, ho confessem, som actors. Només fem el que ens manen. Atureu aquesta cosa! Vaja, ho heu sentit? Quan les coses es comencen a complicar, a qui li toca arreglar-les? A la UZZ? Au, va, sortiu del vostre amagatall. No tenim tot el dia. D'acord, heu guanyat. Ens rendim. Escolteu, nanos, ens encantaria jugar amb vosaltres, però fem tard a l'assaig. Vols dir que fem bé d'enviar els nois a una escola humana? Hi volien anar, amoret. I tots dos vam estar d'acord que s'havien de relacionar amb els humans. Però i si els seus companys humans se'n riuen? Au, funeral, no.